quan vaig començar a venir a Barcelona per primeres vegades, aquesta estació a mi em lluïa aeroport, o sigui, una cosa exageradíssima. Ara per això me la conec com si fos casa meva. Direcció Cardedeu, via 13 o 14. Som-hi. El meu modelet perquè he decidit que me'n vaig a Cardedeu. Aleshores he canviat un altre cop de modelet i l'he reapropiat per poder-lo fer cardedeuet. El primer i més important, una bona jaqueta perquè allà sempre passo molt de fred i a més això no abriga una merda. Xandall i llavors sabata plana. I res, un diumenge qualsevol, vol dir que avui és un dia dels mons. Cardedeu Live. Roser, estic fent un vlog de YouTube. Ostres, tia. Tiny Juli. Soc a Cardedeu, aquest és un vlog cardedeuenc. Estaré un parell de dies aquí, avui és diumenge, he dinat ja amb la meva família, he estat un rato fent TikToks amb les meves germanes, perquè a vegades s'han de fer aquest tipus d'activitats de cohesió familiar. Jo vinc aquí a Cardedeu i ja sóc la típica guiri barcelonina que trepitja un centímetre d'herba i estic així. Quina pau, no sé què, la natura, tot aquest rotllo. Jo em sento així, ho sento, soc d'aquest tipus de tia a partir d'ara. Llavors, res, us volia explicar que últimament he decidit que vull començar a projectar i manifestar. Crec en l'univers, crec en l'univers. Jo ja començo a notar que la meva evolució, que la meva evolució lògica dels últims mesos em duria cap a ser la típica tia blanca pesada que creu en l'univers. Però estic així, estic... Això li passa molt a la Paula Gono. Ella veu números i diu, és un senyal. Doncs començo a ser aquest tipus de persona completament insuportable i que detesto. Però sí, sóc així. Llavors, estic començant a manifestar. M'he comprat aquesta llibreteta, el Moji, xulíssima, i estic manifestant i fent afirmacions cada dia aquí. Estic aprenent, però bàsicament, resum, per les persones que no sapigueu qui és, només poso... Vull tenir molta sort a la vida, vull que el meu nòvio m'estimi per sempre i ser guapa tota l'existència i llesta. I després faig afirmacions i agraïments cada dia i a més també ho aprofito per fixar-me uns objectius setmanals, uns objectius mensuals, uns objectius diaris, etc. I com una rutina, literalment coses que només fan les nenes pijes que... Vull dir, si tu tens una feina de 14 hores, no tens temps de pensar, o de 8 hores inclús, no tens temps de pensar els teus objectius ni les teves merdes en vinagre. Jo he fet servir aquest vídeo de la Moya per fer-ho, Journaling with me, i ja us aniré explicant què tal. Faré una mica de journaling i faré una mica de dures d'anglès. I ja està. Vaig fatal amb els meus propòsits d'any nou. També per això vaig decidir que tocava una mica fer journaling per tenir una nova motivació per fer els meus propòsits d'any nou, que entre els quals hi havia deixar-me de mossegar les ungles. Clar, ho porto millor que al principi, però encara no està suficientment bé. S'està fent aquí uns cantets. Estàs fent journaling? White girl. Estic explicant. És que a més em sento estúpida. Estic com, la setmana que ve he quedat amb no sé què. Porto moltes capes, un jersei sota el jersei. Un fantasma a casa, em temo que no té remei. Porto el meu anell d'or, em persegueix l'amor. Bueno, nois, ja se n'ha anat tothom a dormir, però jo segueixo aquí fent feina perquè tinc molta feina i sobretot també perquè ara a les 10 tinc una xerrada
com online amb uns estudiants de català de Sud-amèrica. M'estic llegint aquest llibre de la Sagan i m'està agradant molt. Un cert somriure. M'encanta aquesta senyora perquè és una senyora fustigada que només escriu sobre desamors. És el tipus de contingut que a mi m'agrada. Aleshores, senyora trista perquè tot de senyors absurds li fan cas però no suficient. Perquè a mi sempre li fan cas, però mai suficient. Que és clarament el meu síndrome. Llavors estic bastant enganxada. I només té, o sigui, els tres llibres que té publicats en català, que els tres estan a petits plaers, que és Un cert somriure, Bon dia tristesa i T'agrada Brahms, ja me'ls he llegit. Aleshores ara tinc moltes ganes de llegir altres llibres perquè penso, si me n'han agradat tres, m'agradaran més. Però me'ls hauré de llegir en castellà. I estic nerviosa perquè fa molt que no llegeixo en castellà. Estic molt emocionada. A mi em van escriure aquesta gent de Llatinoamèrica, com no vaig ni entendre ben bé què era, però com més gent de Llatinoamèrica que aprèn català. I em van escriure com des de la delegació del govern o no sé què. Com tia, vine, tal, i fes això. I xerra com un rato amb aquesta gent. I bueno, he de confessar que em feia una mica de mandra perquè era tard, perquè no acabava d'entendre ben bé què era. Estic superemocionada, de veritat. Perquè tenim una sort molt grossa de poder parlar aquesta llengua i de que només parlant un idioma ja ens uneixin tantes coses. És que és molt emocionant. I m'he emocionat molt perquè hi havia una dona que m'ha dit que em mira sempre, o sigui, que la saludo des d'aquí. Hola, Maria Teresa, si m'estàs mirant. Que m'ha dit que em mira sempre, que se'm passa els safrejos, que em va mirar quan vaig fer l'especial Taylor Swift. I és una senyora gran que em mira perquè està allà, a San Paulo, i no té ningú amb qui parlar català i li agrada escoltar-lo i em fa molta il·lusió que m'escolti i que, bueno, em fa com molta il·lusió poder fer una cosa bona, saps? Perquè jo faig vídeos i m'ho passo molt bé fent vídeos i jo penso que algú ho ha de tenir, però quan de cop i volta ho coneixes algú que de veritat l'ajudes, o sigui, jo no havia conegut crec mai a ningú que jo pensés, que fort, a més és que em segueix des del principi de tot, i penso, tio, és que això que estic fent té un sentit, saps? I que jo ja li trobo el sentit, perquè només amb el bé que m'ho passo ja em val la pena. Però quan de cop passa una cosa tan bonica, saps, que dius, i lo fort que és que jo hagi acceptat fer aquesta espècie de xerrada, que podria haver dit que no perfectament, i he dit que sí, i aquesta senyora m'ha pogut conèixer, i hem pogut parlar un rato, i jo he pogut saber que ella em mira, és que és fantàstic. Bueno, estic molt sensible, nois. Estic molt sensible. Estic loca de tard, això ha d'acabar aquí. Me'n vaig a dormir perquè a més estic supercansada i demà em llevo superdora, però ha estat molt emocionant i això és que és ben bé que hi ha moltes coses a la vida que no t'esperes i de cop i volta, pam, una cosa que no t'esperaves acaba resultant fantàstica i no sé, que és molt bonica. És que m'emociona molt a mi ser catalana, ho sento, m'emociona molt i sentir que tenim prou de força per seguir endavant. Ja està, sóc una friqui, no puc tolerar ni un minut més ser tan friqui. Me'n vaig. Adéu. Vagi molt bé. Bona nit, guapos. Amor, tinc son molt d'hora i tu no em deixes dormir. No puc desfer-me de tu així com així. Jo firmo de pau però tu em vols ferir. Pensava que seria fàcil fugir. M'agradaria, però no t'he oblidat. T'has quedat dins el meu cor congelat. No vull ser així. Que com em mires no m'està ajudant. Bueno, noies, porto 3 dies amb la mateixa roba. Aquest anglès avui al matí ja estava super desmotivada, esmorzat amb les meves amigues i els deia, em vull desapuntar. Però després he anat... He vist que havia tret bones notes als últims exàmens i jo torno a estar animada. I crec que provaré de llegir un llibre en anglès. Perquè he vist que la meva germana té un llibre en anglès i provaré de fer-ho. Probablement no me n'en surti ni una mica, però bueno, no passa res. Perquè a més el llibre que m'ha començat d'El Cundera, m'he llegit 3 pàgines però ja no puc més, no el suporto, no m'agrada. És que El Cundera és molt pesat. Llavors crec que agafaré el d'anglès a veure si m'agrada. Crec que deixo el bloc una mica per aquí, d'acord? És un blog molt curtet només sobre com és la meva vida tranquil·la a Cardedeu, però també és un contingut. Així són els meus caps de setmana aquí. Literalment no faig res. Llegeixo, miro sèries i estic amb la meva família. I res, m'estic acabant el cafè. Acabo de dinar amb els meus pares. Avui a la tarda el nen, que quan dic el nen, sembla que aquest nen em sigui igual i és la meva persona preferida del món. És un nen a qui li faig de cangur que estimo. Forma part de la meva família, pràcticament. És res, això... que ens veiem la setmana que ve, si Déu vol. Una abraçada molt grossa. Adéu.
Porto moltes capes, un jersei sota el jersei. Un fantasma a casa, em temo que no té remei.